Vinga. Estem preparats? No sé si sortirà igual, perquè ho sé molt bé. Home, Espera, Has caigut com en bloc, Espera, que primer no et veig. com els Aquí no dibuixos es veu res. acabats. Espera. Com té l'Ella? No et Guaita, veig. quina por, si tu. Què saltaràs, Vale. com un gat o...? Oh, que és animal, Jo em fa mal al cos de veure el que acabes de fer. està fatal. És d'hivern? Va, M'ha Joan. molat aquesta, Va, en Joan, van en Joan. Espera, que no fa en Joan. Vinga, Joan, tu que pots. A veure, això és un concurs de sal, Vinga, Joan. Va, com vulguis. Cuidado amb la motxilla. Ataque! Quin poc estil. Tu has passat bé? Jo ho he fet millor. Espolsa el teu home perquè quedarà gelat. No és per res. Joan, expulsa't i els perquè quedarà dos de cop. Vinga, va. Oita la neu com li cau, que xulo, Com està la neu? Està xula. A mi m'agrada més veure. Vinga. Cadascú té el seu estil. Hola! Aquí havia un fet, No he xocat. Fantàstic, això, Que us heu passat bé? Oh, ara ja està, ara ja. A mi també m'ha